L'Atlètic Balears estrena una nova temporada a segona divisió B amb derrota i a més com a local. El conjunt palmesà s'ha vist superat pel Villarreal B tot just per aquest gol, l'únic del partit. I Manol ha marcat en el minut 31. Bon vespre, com dèiem, debut amb derrota de l'Atlètic Balears a Sant Malferit davant el Villarreal B. Xisco hauria pogut avançar els blanc i blaus al minut 9 de partit en aquest mà a mà davant Cantero. Gerard Oliva de cap també cercava avançar l'Atlètic Balears. Però el gol l'ha trobat Imanol a la mitja hora de partit. Els groguets han aprofitat la poca entesa entre els centrals i en aquest cas Imanol aprofita el refús de la defensa blanc i blava per avançar el filial del Villarreal. A la segona meitat, poques ocasions, la majoria a pilota aturada. Aquell llançament de falta d'Òscar Rico a l'inici de la segona part i aquest corna que Nacho Heras no arriba a rematar han estat les més destacades de l'equip d'Armando de la Morena.